A veure, ens falta el més important, que són les roses. Però déu-n'hi-do el que tenim confirmat ja. Què tenim? Per exemple, dos grups de música. També tenim els autors i autores de llibres. I anirem a places i carrers de tot Catalunya a veure com es viu l'ambient. I les roses, això ho tenim o no ho tenim? Home, i tant, no podíem faltar per Sant Jordi, roses vermelles. Aquest Sant Jordi, el fet a mida des del carrer.